El nou cicle nadalenc s'apropa i en l'horitzó més immediat, la 15a Fira del Pessebre i d'Artesans, juntament amb la 7a representació del Pessebre Vivent de Prullans, s'han dut a terme aquest cap de setmana. L'èxit assolit dels esdeveniments ha estat gràcies a la voluntat i l'esforç de tots els vilatans de Prullans, als quals s'hi han afegit molts col·laboradors espontanis. La Fira i el Pessebre Vivent s'han convertit en un mitjà idoni per tal de donar a conèixer una tradició cultural d'una manera molt especial. Bé, aquí a Prullans, concretament avui, s'està fent el segon dia del Pessebre Vivent. Dic Pessebre Vivent, però a darrere del Pessebre Vivent hi ha una fira que és molt similar a la fira que es fa a Barcelona, que és Santa Llúcia. La primera escena, la gent quan entra, el primer que es troba és un monument, però que és l'església on estem ara actualment. L'església parroquial, que el seu patró és Sant Esteve, és patró de Prullans. És una església romànica del segle XII. Després d'aquí ja segueixen les escenes. Les escenes quines són? En primer lloc troben l'escena on es recull les firmes de tots els nens que se'n diu els Sants Innocents. Per ordre del governador, es fa saber a tots els habitants el deure d'anar-se'n a empadronar la seva població de naixement. Que així es faci, el governador. Després ja, seguidament, entrem ja en una escena on hi ha escenes típiques de la Cerdanya. Llavors ja passem a una imatge de Sant Josep. Després passem ja a l'Anunciació. L'Anunciació què és? Doncs quan l'àngel s'apareix a la Mare de Déu, que li diu, tu seràs mare. Després ja, seguidament, passem als pastors. Els pastors també se'ls hi apareix l'àngel i diu, aneu a tal lloc, a Belén, per exemple, que allà trobareu un infant Jesús per adorar-lo. Doncs aquesta escena és on la gent s'entretén molta estona. Per què? Perquè hi ha tota una sèrie de pastors que canten les seves Nadales. Seguidament ja entrem en el que és pròpiament ja el portal de Belén. La Mare de Déu, Sant Josep, el nen Jesús. Seguim ja els quadres, anem a una plaça, que allà és com un mercat d'aquella època, de l'època de Jesucrist, del segle 1, 2 i 3, i llavors ja seguim a Herodes. Herodes, tots sabem que va ser el rei que va ordenar executar a Jesús, matal. Seguidament anem a una altra escena, que ja és la Sagrada Família. La Sagrada Família ja, en el seu ambient familiar, Sant Josep allí treballant de fuster, la Mare de Déu que està allí parlant amb ell i el nen Jesús ja infantó, ja amb 7 o 8 anyets. No? Passem ja a la penúltima escena, que són els Reis. Aquí els Reis tenen la col·laboració inclús de tota la gent que visiten el Pessebre Vivent perquè tenen un contacte directe amb el Pessebre i amb els Reis. Allà poden dipositar les seves cartes, poden parlar si volen amb els Reis, fer-los preguntes, etc etc. I llavors hi ha l'últim quadre. L'últim quadre, que és el més espectacular, podríem dir, i tenim que donar gràcies doncs, a la casa. És la casa pairal la més important de Prullans, una casa pairal en què aquí havia vingut el marquès de Monistrol. És simplement això. I aquí pròpiament és on s'acaba ja el Pessebre Vivent. Llavors, automàticament, la gent ja entra a lo que és ja la fira.